És una manifestació que la voluntat que té doncs, és situar en el debat públic els problemes socials que té la gent, perquè estem notant, doncs, per exemple, el debat de pressupostos, hem estat discutint si esmena la totalitat sí, esmena la totalitat no, i en canvi no hem pogut fer un debat ni sobre la fiscalitat i sobretot com tots els ingressos que venen de més en els pressupostos públics, tant de Catalunya com l'Estat, reverteixen per tornar a invertir en tot allò que es va fer en les retallades. No hem pogut fer un debat de quines són les partides necessàries perquè totes les llars de Catalunya tinguin un ingrés, sigui de renda garantida de ciutadania o d'ingrés mínim vital. No hem pogut fer un debat de com fem que els Next Generation de veritat vagin en llocs per mantenir i crear ocupació de qualitat. Per tant, és una mica un malestar social que volem posar sobre la taula i sobretot perquè al final els que acaben patint la crisi econòmica que estem vivint doncs són la gent que està en situacions de precarietat, en situacions d'explotació, en situacions d'atur o en situacions que la seva empresa industrial de tota la vida doncs pot tancar. Estem en un moment doncs, que semblava que començàvem a sortir de la pandèmia, però ja veiem que no, per tant és una situació que es cronifica.